Carme Riera acaba de guanyar el Premi Sant Jordi de novel·la amb aquesta La meitat de l'ànima, a partir de la qual avui parlem a Alexandria. Carme, benvinguda a Alexandria. Gràcies. Hi ha un fet que em va succeir a mi fa uns anys. Jo estava signant llibres, no a la Catalònia, en un altre lloc. Estava signant llibres amb la Victoria Priego, que és aquesta periodista que tots coneixem, i de sobte se li va acostar una senyora, venia molt de pressa, molt atabalada, i li va dir: Victoria, pensava que no te iba a encontrar, pero tengo algo muy importante para ti. Què és? I llavors ella li va donar una carpeta, la Victòria la va obrir i va dir: oh, són cartes del meu pare. Aquest fet, el fet de que algú, un desconegut, doni amb una escriptora, amb una persona a la via pública gairebé, en un lloc públic, aquestes cartes em va motivar el fet que jo comencés a escriure La meitat de l'ànima. Suposo que han passat el temps suficient perquè ens tornem a mirar l'immediata postguerra amb uns altres ulls. Necessitàvem fer-ho. I també necessitàvem explicar què va ser el franquisme més dur, com el vam viure fins i tot nosaltres, que aleshores érem nens. I suposo que això ha fet que la Dulce Chacón o que el Cercas o que tant d'altra gent estigui o hagi escrit sobre aquests punts. Jo crec que la transició, que ha tingut coses bones, n'ha tingut una molt dolenta, que ens ha fet amnèsics. Hem perdut la memòria, sobretot hem perdut la memòria de les víctimes del franquisme, no les de la guerra. La guerra, evidentment, s'ha d'oblidar, jo crec que sí, però el franquisme va ser un desastre, el franquisme va ser un gran fracàs, i això sembla que hi ha molta gent que considera que no, i que vol passar per sobre. Jo crec que hi ha un altre aspecte que està poc debatut, que és que en realitat nosaltres, o sigui, les persones que ara vivim i som fruit de la transició i som fruit sobretot de la postguerra, nosaltres, els nostres pares, quina ideologia tenien? Eren aquells que anaven a aplaudir el Franco quan entrava a Barcelona? Què passa amb tot això? És a dir, si llegeixes La Vanguardia, que es deia llavors Vanguardia Espanyola, cosa que jo he fet per poder escriure bé a l'època, te n'adones compte que tothom estava quasi afiliat al glorioso movimiento nacional. Jo crec que la memòria és l'ànima de les persones, la llengua potser és la meitat de l'ànima, en aquest cas. Els escriptors joves ho tenen més fàcil que nosaltres en un sentit. Jo no he anat mai a classes de català. L'Aina Moll, que era professora a l'Institut de Francès, precisament, donava unes classes extres i aleshores algunes ens hi vam apuntar. Però vull dir, eren extres, és a dir, jo, el català és una llengua que és la meva, però que al moment d'escriure puc tenir dubtes, fins i tot de si una paraula s'escriu així o d'una altra manera. Aquesta gent ja està escolaritzada. Malauradament, la gent jove que jo tenia fa 20 anys a classe era extraordinària, i la gent jove que jo tinc a classe és també extraordinària, perquè humanament ho és, però és analfabeta 100% gairebé. L'equivocació, l'errada enorme dels plans d'estudis, se'ls diu als nens que no han d'utilitzar la memòria, llavors la gent no recorda ni un sol vers i estan a quart de filologia espanyola. Coses realment espantoses. No saben tampoc expressar-se per escrit ni tan sols oralment, i això és terrible. Sobretot el que succeeix és les grans operacions de màrqueting, els encàrrecs per part d'editorials molt potents a persones que surten per la televisió, que són populars, perquè després sembla que aquests llibres són els únics que es venen. I després l'altra cosa de la qual jo em queixo, és a dir, d'aquests productes manufacturats per potents editorials, em queixo també d'una altra cosa. Jo he recorregut moltes vegades llibreries importants de Barcelona buscant el cançoner de Petrarca i no l'he trobat. Jo deia a la novel·la que quin és el destí dels llibres? Doncs el destí dels llibres és l'escorxador. Molt poca gent ho pensa. L'escorxador terrible, no? Ser trinxats. Ser trinxats. Si vols pot xerrar mallorquí tota l'estona. Sí, ens encantarà que ens veuen molt des d'allà. Perquè jo xerro mallorquí a casa meva i només xerro català quan tinc un català davant, perquè vaig venir a estudiar quan era molt joveneta i m'hi vaig trobar tan bé i me vareu tractar tan bé que puc xerrar perfectament català, però també mallorquí sense cap problema.